He estat ferit, però no cerqueu en mi cap cicatriu ni cap rastre de sang. És ferida d'amor, que encara és més profunda. El meu primer amor és també el meu primer enemic. T'he trobat massa aviat i et conec massa tard. Aquest és l'axioma a declarar, que la pau és possible si es deixa guiar per la follia de l'amor. L'amor ha enterbolit els seus sentits i ella, que és gairebé una criatura, ha caigut en aquest dolç parany. Imaginem que la pau regna en el món. Però de vegades la reina Mab passeja sobre el coll d'un soldat i aleshores li fa somiar en tallar caps enemics. Bombes, metralla, nens coberts de sang, mans, peus i caps separats del seu cos.